Avui us expliquem com bullir el pop i ho fem amb un pop ben gran pescat per nosaltres. Per tal de que ens quedi ben cuit, és important que abans de cuinar-lo el congelem diversos dies. Per coure'l necessitem una fulla de llor, aigua mineral amb un bon grapat de sal o aigua de mar. El primer que hem de fer és espantar el pop. Per fer-ho, posem l'aigua a bullir i posem el pop uns 10 segons. El retirem. Esperem que l'aigua torni a bullir, el tornem a posar, el tornem a treure i repetim aquest procés 4 vegades. Veureu que les potes van quedant cargolades. El temps que el tenim submergit cada vegada pot variar una mica. Jo el deixo 10 segons i la Júlia quasi un minut. Quan ja l'hem espantat 4 vegades, el tornem a posar dins de l'olla, li posem la fulla de llor i la tapem. El temps de cocció és de 45 minuts, màxim 1 hora. Per comprovar la cocció, agafem la part més gruixuda d'una de les potes i el punxem amb una forquilla o amb un escuradents. Veureu que entra amb facilitat com si fos mantega tova. Un cop cuit el deixem escórrer. La part més gruixuda de les potes la podem fer servir per fer un bon pop a la gallega. La part més prima i el cap ens pot servir per amanides. I si deixem les potes senceres, també les podem cuinar a la brasa. No oblideu deixar-nos un like i subscriure-us. Així ajudeu a que el nostre canal creixi i rebeu un avís quan publiquem les noves receptes.